SOS pel català a les Illes Balears. SOS. Posem-nos en context. El desembre passat, fa pocs mesos, a set entitats vinculades a la llengua i la cultura, aplegades en el Moviment per l'Escola en Català a les Illes Balears, varen presentar al Parlament Balear una contundent i preocupant carta en la qual parlaven obertament d'emergència lingüística del català a les Illes i plantejaven que el govern balear prengués mesures molt contundents per aturar la degradació de l'ús del català i la degradació de la pròpia parla, que estava perdent fins i tot alguns dels seus sons i del seu vocabulari tradicional. Estem parlant d'una doble degradació. En l'ús, aquells que el parlen pitjor i els que el parlaven i l'han deixat de parlar. Certament, posem-ho, les dades són en aquest sentit, les dades que avalaven aquesta preocupació també expressada per l'Obra Cultural Balear i per a tots aquells que han lluitat per l'idioma a les Illes, les dades eren en aquest sentit molt contundents. Perquè ens fem una idea, el 2004 parlaven habitualment en català el 45% de la població, que ja era una baixada important. Doncs en el 2014 ja ho parlava només un 36,8%. Perquè ens fem ara dades molt més precises i molt més properes. Avui en dia, iniciar en català el pot iniciar al voltant d'un 50%, però només mantenen l'idioma català en la conversa un 9,4%. El 2004 ho feia com a mínim un 14%. Estem parlant d'un sistema lingüístic que ha patit, lògicament, la pressió enorme dels ingents, de l'ingent quantitat de persones vingudes de fora que han arribat a les Illes. Aquesta és una dada, la dada demogràfica, molt important per entendre també la degradació de l'idioma. Pensem que, en total, en les darreres dècades, la població de les Illes ha augmentat un 254%. Només a Eivissa ha augmentat la població en les darreres dècades un 308%, i a Formentera un 344%. Lògicament estem parlant d'una arribada massiva de persones vingudes de terres de parla castellana o de terres o d'altres terres i altres parles, i a l'idioma que no té els instruments i l'estructura de poder per mantenir-se amb tota la seva força, no ha pogut mantenir. És a dir, no és un problema de la gent que hi arriba, és un problema de que l'estructura lingüística no és sòlida, no és forta, i els instruments polítics no la defensen amb la contundència que caldria. De manera que s'ha anat degradant, degradant en l'ús propi i s'ha degradat de manera molt seriosa en l'ús habitual, fins al punt de que totes les entitats vinculades a l'idioma, a la parla, ho titllen d'emergència lingüística del català a les Illes. I parlen de que els nens més joves, els joves i els nens petits, ja no el parlen habitualment, de manera que la degradació també és generacional. I mentre tot això està passant, aquesta cosa tan greu està passant, arriben els de Podem. Unides Podemos ens acaba de donar una alegria. Permetin-me una apreciació personal. Jo no sé si pugen o baixen aquests de Podem. A vegades sembla que estan a prop dels drets lingüístics, culturals i nacionals, i a vegades són còmplices de la seva agressió. La darrera cosa que han fet és la següent. Aquí ho explica, diguem-ne, ho explica la premsa balear. Unides Podemos proposa que el Congrés espanyol, Parlament espanyol, per tant, anem allà a Madrid perquè ho decideixin, aprovi que el nom oficial de la llengua catalana a les Illes sigui el balear. El balear, que és un terme, és un mar, que jo sàpiga no és un idioma. Parlem clar. L'intent de destruir la unitat lingüística del català ve de molt lluny, i en el País Valencià ha tingut un èxit considerable. Recordo, per exemple, una conversa que vaig tenir face to face, cara a cara, a la Zarzuela, amb el rei Joan Carles. Feia poc que havia donat el segell de reial a l'Acadèmia Blavera, que era una acadèmia negacionista, antiuniversitària, científica, contrària a la ciència, i la màxima institució de l'Estat li havia donat el segell de reial. I jo li vaig dir a Juan Carlos que era un disbarat allò, que com era possible, i em va respondre el rei, el fugado, el que està ara, diguem-ne, en el seu exili daurat. Em va respondre: «Es que me dicen
que el català i el valencià no són llengües diferents. Com bé sabem, ha estat un treball polític molt considerable per part de tota la dreta més nefasta i tota la carcúndia, però també per part de la desídia de l'esquerra, que el valencià esdevingués gairebé un idioma diferent al català i sobretot que no es pugui dir que el País Valencià parla en català, perquè la unitat lingüística s'ha convertit en una eina a destruir, en un concepte a destruir per part del nacionalisme espanyol. Saben el que fan? Van fragmentant l'idioma perquè no hi hagi la percepció d'una cultura comuna. Però que ho faci Podemos, perquè a les Illes mai ningú li ha dit balear. A les Illes tothom d'opcions i polítiques diferents o sensibilitats diferents li diu català. Els d'Eivissa saben que parlen català, a Formentera saben que parlen català, arreu saben que parlen català, no caldria a Ciutat, a Menorca. I tanmateix arriben els de Podemos, no el PP, no els de Vox, Podemos! I demanen que l'idioma a les Illes es digui balear. Però seran fills de la Pandunga? Sisplau, què caram és això? Ah, doncs escoltin, saben, fem una cosa. Al castellà d'Albacete li direm albaceteño, per què no ho fem així? O al pajurraquenco, com es digui, els que viuen els... És que, per favor, ja no sé, si em permeten, ja no sé ni el que dic. Res, el castellà que parlen a Catalunya, a Tabàrnia, com deia en Carles Torres en un tuit, és una punyetera vergonya. Gràcies, Podemos, per fer la feina bruta als que volen destruir el nostre idioma. Gràcies per fer mal a un idioma que està en emergència lingüística. Gràcies per res. A cagar la via, home.